Bueno, bon dia. Déu-n'hi-do, sou molts, eh? I més esteu tan lluny, no sé si ho veureu bé o no ho veureu bé, jo ho intento. Bueno, tenim una horeta i després està previst que tinguem també un espai de mitja horeta per poder-nos fer preguntes i debatre una miqueta. L'objectiu que tenia avui era contextualitzar la plataforma que teniu d'E-Justícia, d'E-Catalunya, en el context general del que està passant pel que fa a circuits, de com circula la informació i de com la gent s'està organitzant prenent la xarxa com a base d'operacions. I a veure si la penso bé i si em sé explicar. Bueno, teniu un instrument nou, que és aquesta plataforma de Catalunya, que a la benvinguda us diu intercanvieu, feu comunitat i accediu a blogs, fòrums i wikis. Això està totalment encardinat amb el que està passant ara a nivell de gestió col·lectiva del coneixement, etc. Però permeteu-me que ho contextualitzi una miqueta i que ho veiem més com un fenomen social i no pas com un fet tecnològic de noves possibilitats o de noves eines que es poden fer anar. Això no és com... En el seu moment vam incorporar el Word o l'Excel o el PowerPoint i ara incorporem blogs o fòrums o wikis, doncs no és exactament el mateix. No es tracta pas de noves eines i noves funcionalitats i aprendre a fer-les anar, sinó que es tracta més d'actituds i de cultura i de models socials i de com circula la informació i de com podem créixer de manera col·lectiva. Jo estic convençut, totalment convençut, que el que està passant és el resultat d'una coincidència, l'atzar no existeix, però d'una coincidència de moltes coses que són estructurals i que canvien de sota arrel els models socials que coneixíem fins ara. D'una banda, hi ha un fenomen que és l'acceleració. Tot el que és associat a tecnologia i a ciència està canviant d'una manera tan bèstia, tan increïblement accelerada. Dades que tots ja heu sentit alguna vegada, però permeteu-me que les porti a l'aigua al meu molí, que les contextualitzi d'una certa manera. L'any 81, els IBM treuen el primer PC. L'any 81 és l'any del Tejero i el 23F. Això vol dir que quan les fotos que hem vist tots del 23F i del Tejero, no hi havia cap PC en el Congrés. I no és un problema de si Espanya estava avançada o no estava avançada, sinó de que al món no hi havia PCs. És molt, molt fort. El primer PC aquí a Espanya, jo no sé si vaig veure el primer, segur que no, però jo no em vaig veure cap fins al 84-85. L'any 89 es crea el llenguatge HTML, que és el llenguatge amb el que es faran les pàgines web, i es crea un centre de recerca de física, a Suïssa, al CERN. L'any 89 és l'any de la caiguda del mur de Berlín. La caiguda del mur de Berlín la vàrem viure sense pàgines web al món, perquè tècnicament encara no hi havia les maneres de fer que ho fessin possible. L'any 94, que us he d'explicar, postolímpic, les Olimpiades i l'Expo i aquestes coses, doncs després, l'any 94 va ser quan per primera vegada un particular, si volia, podia pagar i accedir a internet. Abans del 94, per accedir a internet tenies que estar o a la universitat, o en un centre de recerca, o en un hospital, o amb molts militars, i si no, et violes sense internet. I els que pagaven per tenir accés a internet ho feien amb uns mòdems, que tenia que ser mig enginyer per poder-ho configurar, protocol, HiEs, 300 baudis... La descàrrega, el temps de resposta d'internet era tan lent que les webs es feien sense fotos, perquè descarregar una foto penalitzava la navegació, era tot text. Ara ja parlem de si el vídeo, això i allò, no es posaven fotos perquè el temps de descàrrega era penós. I en canvi ara hi ha 1.000 milions de persones connectades a internet. Això cosa que se les pela. Dit d'una altra manera, la informàtica personal, tal com la coneixem avui, només té 25 anys. I internet, tal com la coneixem avui, només té 15 anys. I ja han sigut dos fenòmens tecnològics que ho han arrasat tot. Conec gent, els recordo perfectament, eh? És a dir, que em deien jo això de la informàtica, no sé què, rup, han quedat escombrats. I el que començava a dir que això d'internet és que és molt fred i tal, també està quedant escombrat. I si fa 25 anys no hi havia informàtica i ho ha canviat tot, i fa 15 anys no hi havia internet i ho ha canviat tot, hem d'estar mentalment preparats a que passin coses els propers 5 o 10 anys que ho tornaran a canviar tot. Tot va molt accelerat. Els canvis abans eren més reposats, que eren de, no sé, cada 100 anys o cada 50 anys, i ara són cada 40. No et pots donar compte, ja t'estan canviant les regles del joc. Segona dada, que em sembla molt determinant. Esperança de vida d'Espanya, dades oficials, l'any 1900.
35 anys, número rodons. Això és una bestiesa. 35... Els diaris en parlaven ara fa cosa d'un mes i mig o així. Esperança de vida oficial a Espanya, ell és 85, ells 82. Això és monstruós. Vull dir que una societat passi d'una esperança de vida dels seus individus de 35 anys al 1900 i amb només 60 anys s'aplanti a 70 anys, això és una bestiesa. No sé si és al fons ho veieu les dades, però us prometo que són espectaculars. Mireu, els últims 300.000 anys de la història de la humanitat, la gent, podríem tirar més avall, però ara m'és igual ja, 300.000 anys ja són suficients. Els últims 300.000 anys de la història de la humanitat, la gent ha viscut una mitjana d'entre 25 i 35 anys. I això ha configurat l'estructura del neocòrtex, vull dir, les maneres de funcionar, de relacionar-se, de socialitzar-se. Durant centenars de milers d'anys, la gent ha viscut entre 25 i 35 anys. I ara, de cop i volta, nosaltres, amb només 60 anys, que en paràmetres globals no és res, 60 anys, abans, quan m'han presentat, han dit això que sóc arqueòleg, nosaltres, jo feia paleolític inferior, i quan excavàvem i trobàvem alguna cosa, dèiem, més o menys 10.000 anys, excavàvem tan amples, no ve de 10.000 anys. No? Pues 60 anys no és res. En 60 anys doblar l'esperança de vida de la població és brutal. Quines conseqüències té, per exemple? D'entrada en té dues. Canvien els conceptes d'autoritat, canvien els conceptes de lideratge. Històricament, amb aquest paràmetre de macrohistòria, algú que tenia 40 anys era el jefe del clan. I en canvi ara en 40 anys, jo tinc 41 anys i al cap de setmana truco a la mama. La meva mare em diu que vindràs al cap de setmana, nen, sí, no sé si vindrem, però de jefe del clan res. I tinc un fill d'11 anys que em veu i no veu el jefe del clan. Tinc dos fills, un d'11 i un de 9. I em veuen i no estan veient el líder. És que tindré 60 anys i no el veuran. Perquè tindré 60 anys i dic, mama, aquest cap de setmana vindrem. Vale, maco, vindrem els besnets. Dic que canvia molt la lògica de qui mana. I canvia una altra cosa. Els últims 200.000 anys, el coneixement tècnic, no parlo d'educació, no parlo de valors, no parlo de coses importants, parlo de coneixement tècnic només. El coneixement tècnic es transferia sempre de la generació anterior a la generació següent. Això sempre havia sigut allò. El meu pare és pagès, era pagès, a Serenta la Selva, al costat de Camp Mulo, que coneixeu jo, la carretera nacional. Doncs era pagès allà, i el que li va ensenyar a llaurar, i el que li va ensenyar a batre, i el que li va ensenyar a tot va ser el seu pare. El coneixement tècnic sempre venia de la generació anterior. Això s'ha trencat sobtadament. El coneixement tècnic ara es transfereix peer-to-peer. És un col·lega que m'explica les coses. És un col·lega que m'ensenya a buscar Google. És un col·lega que m'ensenya a configurar la màquina. És un col·lega que m'ensenya a redireccionar amb el correu electrònic en el meu telèfon. És un col·lega que m'ensenya a pujar vídeos a YouTube. No m'ho ensenyen els meus pares. No poden. Pitjor encara. Estem ja començant a veure com la generació següent forma tècnicament a la generació anterior. El meu fill i el meu pare, davant d'un DVD, està clar qui mana. I està clar qui educa aquí. Vale? Però això és absolutament nou. Absolutament nou. I té conseqüències que vosaltres esteu a prop d'educador social. Per tant, ho podeu entendre més que altres col·lectius. Però, ostres, ojo que això té càrrega de profunditat, eh? I jo diria, ja perdoneu-me la demagògia, jo diria que té punts de connexió amb el problema que sempre es parla de les escoles. És que l'escola ja no és la referència de coneixement. Si vaig a casa, enxufo la màquina i tinc molt coneixement, de què has de fer treball, nen? Dos monestirs, rumba, Wikipedia i endavant. L'accés al coneixement ja no està a l'escola. Quan jo tenia 20 anys, la manera d'aprendre coneixement tècnic era apuntar-se a una acadèmia. A mi em van enganyar. Jo vaig fer cursos de DBC3, DBC4, sou tots molt joves, però algú ho recordarà encara. Em van enganyar tant que jo, arqueòleg, vaig anar a fer cursos de programar BASIC, que això és el comú de les estafes. Dir-me a mi que he d'aprendre a programar, que s'ha vist. Això ha canviat molt. Brutal. Tercera dada, incertesa. Quan jo feia tercer, jo soc de la generació que va fer BUP i COU. Quan jo feia tercer de BUP, va haver-hi un company de classe que va plegar dels estudis perquè el seu pare li va dir, nen, t'he trobat feina a la caixa i tens la vida resolta.
m'imagino que aquest noi ara deu estar fent nocturn a algun lloc per treure's els estudis, perquè ha canviat molt, ja res és estable. Vull dir, ningú creu que té la feina de per vida. Tothom creu que les coses poden canviar. També és nou. I després, el volum. La cosa s'està disparant. Sigui el sigui, quin sigui el tema que us interessa, aneu a Google, el busqueu i sortiran 2 milions de resultats. I com nassos es maneguen 2 milions de resultats. Qui passa de la primera pantalla? Qui va més enllà dels 10 primers resultats i mira l'11 o el 12 o el 13? Com aprendre a gestionar milions i milions d'informació potencialment útil de qualsevol tema? Més igual si esteu mirant temes personals o temes professionals. Més igual si us interessa la carrera del Ronaldinho, el cultiu de les orquídies en captivitat, més igual. Sigui el que sigui, està sobresaturat d'informació i cada cop n'hi ha més. Com es gestiona això? Tot aquest còctel, encara hi podríem afegir-ne un altre, que vosaltres sou joves i no em sento còmode amb això que estic posant aquí. Quedeu-vos amb la idea de la tendència. Hi ha qui es comença a divertir posant nom a tot el que passa. La generació Y, la generació Einstein. Abans ja veníem de la generació X i la generació X, etiquetes, etiquetes, etiquetes. Però el que sí que és cert és que la generació actual té una exposició al fet digital més alta que les anteriors. I això té que portar canvis. Això té que portar canvis. Un nano que s'ha criat jugant amb la Play, amb un simulador de carreres a cotxes brutal, per només 50 euros, quan el portes a una plataforma d'aprenentatge d'e-learning, que és un foro i un document, diu, me falta alguna cosa. No? No hi ha simuladors, joc col·lectiu, no sé, altres recursos. Bueno, tot això té conseqüències, moltes, i aquí no pretenc fer veure que faig una anàlisi, perquè no l'estic fent, molt simplista l'explico. Però jo crec que el que defineix el que està passant a internet avui són aquestes tres paraules. Barreja, crea i comparteix. I crec que està passant a internet, i no només a internet, crec que també està passant a tot arreu de la societat. Vull dir, la gent està en dinàmica de barrejar el que té, crear coses noves, barrejar amb les coses que té i compartir el resultat. I aquí l'ESGAE ho té fatal. L'ESGAE diu, no me toquis les cançons, no me'ls barregis i prova de tu compartir-les. Va en contra de la línia de flotació, de la lògica que estem fent servir. Aquesta lògica de barreja, crea, comparteix, que m'agrada molt, és la que explica YouTube, és la que explica moltes coses, i m'agrada encara més d'on te l'he treta. No me l'he inventada jo, tinc molt poca imaginació. L'he treta de els cereals que esmorza el meu fill als matins. Aquest és el meu nano, es diu Pau. Es va fotre un pinyo amb les escales que va quedar la... El metge ha dit que més endavant, que ara no em preocupi, que ja... Quan se li acabi de fer la boca, li arreglem. Vale, vale. Li vaig dir, a la foto li vaig dir, tanca la boca. No em pot, pobre. Està sempre així. Aquesta foto me la guardo amb molt de carinyo. La vaig fer el 2 de novembre, ho recordo bé, perquè l'1 de novembre era festa, dijous. 2 de novembre, divendres, pont, el papa esmorza a casa. I pillo el nano esmorzant això. Accepteu-me que no és una foto estranya, que no és una marca de cereals rara. Jo no compro, no sé, són normals aquests cereals, no? Fins ara aquests cereals pel darrere sempre portaven exercicis per la mainada. El públic és objectivament petit. I sempre posaven al darrere, si us recordeu, posen al darrere, posa... Encuentra el camino más corto hasta el queso. O... Sigue la línea de puntos y descubrirás la figura oculta. O, que sé, colorea este dibujo. Mira el que posen ara. No siguis mindonguis, per què no te crees tu el teu politono pel telèfon mòbil? No he dit que te'l descarreguis, he dit crea-te'l. M'acosto més. Llegeixo, pels del final. Aquí posa, crea tu propi tono. Entra en mixcreation.com, normal. Crea tus tonos más cool y escala la cima de las listas de éxito con el mezclador de tonos Ringtone Mixer. Això ho veu la meva mare i li dic, mira nen, demà esmorzaràs un entrepà. Jo això no t'ho compro. Vale? Que loco. I mireu aquí, mezcla, crea, comparte. Està claríssim. Mezcla, crea, comparte. És el que els estem empapant a la mainada. Aquest
Nano, quan tingui... Ara té 9 anys, quan en tingui 20, i no li vinguin amb rotllos a que no es descargui cançons d'internet. Que no li vinguin amb rotllos. S'està estructurant d'una altra manera. No? Però la lògica aquesta de jo creu, jo comparteixo, i jo pillo el que trobo i barrejo per crear, això és imparable. Això és imparable i n'estic convençut. És que hi ha el marc legal que no ho permet, esteu a justícia. Pues mira, el marc legal canviarà. O s'adaptarà, o jo què sé. Però el que és segur és que no es quedarà com està. Aquest, no sé si heu vist aquest anunci. Us el passo. De l'iPod Touch, de l'Apple. Aquest anunci va fer un nano de 15 anys combinant imatges que havia a la xarxa, algunes d'elles amb drets legals d'Apple. El tio va agafar, va pillar diferents imatges i ho va pujar al YouTube, perquè li agradava l'iPod Touch. I s'avorria, suposo, jo què sé. Però el cas és que va agafar això, ho va fer, perquè no sé si heu provat mai d'editar vídeo, però és increïblement senzill editar vídeo. Editar vídeo no és difícil, només hi ha dues persones, els que ja ho han intentat i els que no ho han intentat. Els que no ho han intentat diuen que és difícil. Els que ho han intentat fan vídeos i es posen a YouTube. Només hi ha aquesta diferència. Qualsevol de vosaltres, si feu servir un ordinador Apple, ho teniu més fàcil. Però si feu servir un ordinador PC, que és el que faig servir jo, tots els Windows del món mundial porten de sèrie un software que es diu Movie Maker, que és per editar vídeo. L'heu provat? No l'heu provat. És l'única diferència. Si saps fer PowerPoints, saps fer vídeos. El nano va agafar, va fer això i ho va publicar a YouTube. Els Apple ho van veure i tenien dues opcions. Denunciar-lo, perquè tot era pirata, tot. Era pirata tot, estava fent ús de marca, estava, tot estava mal fet. O el que varen fer, que és trucar-lo, comprar-li i fer-lo servir com a anunci de marca. A la tele, el van treure per la Super Bowl, no aquesta, la de l'any passat. Són dues actituds, eh? Però això és imparable. Abans sempre s'havia dit que la informació és poder. Ara hi ha un matís, és poder si la comparteixes. En un escenari on la gent comparteix la informació peer-to-peer, jo aprenc coses a la mesura que un col·lega m'ho expliqui, el col·lega que sap coses i no m'ho explica és un mangui. El col·lega que sap coses i m'ho explica és un col·lega. Però si saps coses que jo necessito i no me les estàs explicant, és un mangui. La informació és poder si la comparteixes. I la paraula dominant del que està passant és el peer-to-peer, col·lega a col·lega, o si no, share, compartir. Això és la regla, el manual d'ús de qualsevol cas ara només diu una frase, comparteixo. Si no ho comparteixes, tu mateix. Però llavors no demanis que jo t'expliqui coses a tu, perquè has trencat el circuit de comunicació. És en aquesta lògica que hem d'entendre el que està passant, el que s'està proposant en coses com ara, per exemple, a Catalunya. És fomentar aquests espais d'anem a compartir, perquè és el que toca. El que necessitem per créixer col·lectivament. Un sol dia no pot tirar. Llavors hem de crear espais de trobada on te compartim. El paradigma de particulars utilitzant la xarxa per a compartir, particulars utilitzant la xarxa per expressar-se i fer bullir l'olla entre nosaltres, són els blogs, els anomenats blogs. Març 2003, no n'hi havia. March 2007, 70 milions. Creixent a un ritme de 120.000 al dia. Febrer 2008, 125 milions. És imparable. La gent, quan té la capacitat d'expressar-se i quan té la capacitat d'opinar, doncs ho fa. I el mitjà és digital, doncs digital. Jo quan era encara més jove que ara, feia fanzines. Ara faria un blog.
Corba d'edat de la gent que té blogs a Espanya. No són dades estadísticament fiables, és qualitatiu, no és quantitatiu. Per això no hi ha valors absoluts a l'esquerra. Però aquest, a dalt teniu els anys de naixement, al darrere no, no deveu veure, i aquí són les edats, però mireu, 14, 15, 16 anys, 18, 20, 22, 24, 28... Jo estic aquí amb 40 i em va bé un tsunami. No, com que sóc optimista, m'ho miro amb bons ulls, però hi ha gent que s'encoixa. És a dir, hem de començar a aprendre a gestionar grans volums d'informació, perquè si fins ara a internet ja hi havia molta informació, si fins ara internet, que era només un espai de persones jurídiques, la web del País, la web del Mundo, la web del Ministeri, la web del Departament i la web de no sé qui més, ja hi havia moltíssima informació, què passarà ara quan a més els particulars, les persones físiques, es posicionen a la xarxa publicant i creant contingut? Com es gestiona això? Hem de ser solvents en gestionar això. Llavors hi ha cosetes. La identitat digital està el més important que, que hi ha a la vida real. Jo ja he deixat de preocupar-me pel meu currículum de dos fulls i em preocupo només de què surt quan poses Genís Roca en el Google, perquè això és gestionable. L'Estat publica les dades, els diaris de la província. Si ara m'inteuen el carnet per conduir a l'Ebre de la vida passat de voltes, això surt publicat. I una persona que sap buscar a internet trobarà que a mi m'han derogat per punts. Jo ja puc anar fent currículum superguai amb una foto així superinteressant que no... que no. Jo estic a gestionar la meva identitat pública implica ja saber gestionar internet. Hem estat molts anys sobrevisquent amb un kit bàsic que es deia Word, Excel, PowerPoint, Google. És insuficient. Ja no en fan prou, hem d'aprendre noves eines. I a Catalunya és un camí de començar a entendre-les, és un camí de començar a fer-les servir, és un camí de començar a explorar aquests nous terrenys. A per aquí passaré molt ràpid, perquè no és la part on me voldria entretenir més, però cal un petit argot si vols anar a un bar de copes al vespre i ser guai com el que més. No? Sobretot pels que, com jo, ja passem... Què és un post? Un post és una cosa escrita en un blog. Això és un verb. Jo postejo, tu posteges i posteja. Jo haguera ho hagués postejat. Hi ha coses que ja la sabeu poder, però fem una cosa, fem un tracte. Els que no ho saben, ha arribat un punt ja que no poden preguntar-ho perquè no queda bé preguntar aquestes coses. Llavors, fem una visió ràpida i així ja tothom unifiquem nivell si algú s'havia perdut alguna cosa. Postejar és escriure en el teu blog. Jo postejo. La sessió d'avui i demà mateix la postejo. Tu posteges això? Doncs jo no postejaré. Doncs cada tu posteja el que vol i no passa res. Què és un tag? Un tag és qualsevol contingut, qualsevol, és susceptible de ser descrit a partir de la combinació de paraules clau. Sempre s'havia dit paraules clau i ara en direm tags. Cap problema, un s'adapta. Vale? Els tags són les paraules claus necessàries per descriure un contingut. No és un atribut exclusiu dels blogs. Aquesta sessió d'avui es pot explicar amb tags. Podríem dir educadors socials, justícia, Barcelona, web 2.0, i si els tags els posés jo podria posar divertit, apassionant i quina gràcia, i llavors poder posaríeu plasta, què s'ha pensat i no sé què. Vale? Cadascú posa les paraules tal que considera. La millor descripció possible d'aquesta sessió és la suma de les paraules claus que tots nosaltres hem fet. Un exemple que sempre m'ha agradat molt, tret de... El Google es va dedicar a agafar tots els discursos que havien fet tots els presidents dels Estats Units adreçats a la nació al llarg de la història i va analitzar per cadascun dels paràgrafs quines eren les idees força, les paraules claus d'aquelles idees força, i el resultat va ser el núvol de paraules claus d'aquells discursos. Quan una paraula clau es repeteix moltes vegades, es representa gràficament amb la lletra més gran. Llavors, discurs del George Bush el 23 de gener del 2007. De què va parlar? Claríssim, els que ho veuen. No sé si se'n pot veure o alguna cosa. Però és claríssim i a més amb matisos, eh? Irak, terrorisme, economia, Al-Qaeda, una miqueta d'impostos, una miqueta de Bagdad. Llavors, un discurs de 50 folis processat visualment en només mig segon. Quan tens que gestionar grans volums d'informació, poder veure amb un mapa visual de què va aquell contingut és tremendament útil.
que et permet estalviar-te temps. Si voleu una anècdota, sempre em va fer molta gràcia. Vaig recular i vas veient tots els discursos, com em vaig directe la guerra de Cuba. Veieu? Espanya, Cuba, guerra. Jo no ho sabia, eh? William McKinley és el president que hi havia llavors, ni deia. Però fixeu-vos com en menys d'un segon es processa la informació. És a dir, que quan vaig a una font d'informació pot ser un diari, una notícia, un congrés, una conferència, un blog, una revista, el que sigui, que és susceptible de ser explicada amb tags, amb paraules clau, i jo vaig aquí i vaig fer acabar això, art, disseny, moda, vaja, no m'interessa perquè estic buscant mercat hipotecari. I aquesta d'acabar, mira, no ho sé, però no m'interessa. Vosaltres, en la vostra comunitat dintre de Catalunya, teniu núvols d'atacs. Vale? A moltes de les pantalles us apareixen núvols d'atacs per intentar ajudar-vos a descriure el tipus de contingut que podeu trobar allà dintre. I tags s'han fet servir tota la vida. Eh? Aquesta botiga va posar tags en lloc de posar títols. En lloc de posar Encurtidos Pérez, que dius qui sap el que venen, va posar Morcilla, Longaniza, Chorizo de Tina. Dius, vale, ja, sí, ha d'acabar. Falta la dansa per anar-hi. No ho sé, on és. Tag també dona peu a un verb, que és el verb taguejar. Jo quan postejo, taguejo. Hi ha gent que quan posteja no tagueja, però en cas que ho tagueja, com creu que ha de taguejar, ja se'n posteja. I és una conversa normal. He begut aigua. Fake. Fake és pirula, engany, mentida, estafa. Quan hi ha tanta informació pol·lulant per la xarxa, jo tinc problemes per discriminar, la mentida està molt... Tinc que detectar-la ràpidament. Quan jo detecto una font d'informació que no és fiable, la manera d'avisar-nos entre nosaltres serà dir, vigila que això és un fake. I tu has d'entendre que t'estan dient, desconfia d'això. Si fóssim trileros aquí de la Rambla, i estiguéssim en millor de les tres bolites, on està la bolita, on està la bolita? Quan algú diu aigua, tu saps el que vol dir, arranca a córrer que et pillaran. No hi ha ningú que quan li diguin aigua comenci, oh, aigua, aigua. Qui ho ha dit? Que hi ha aigua. Depèn de la font d'informació que m'ha dit aigua, jo, et pillen. Si et diuen aigua no perds ni un minut. Hi ha mil oportunitats d'estafar guiris a la Rambla. No estiris aquesta. Si tu estàs navegant per una font d'informació i et diuen fake, no? Hi ha milions d'alternatives per informar-te, no caiguis en un fake. Aquest és el telèfon mòbil que té d'Apple, l'iPhone. Quan Apple va dir que trauria un iPhone, la gent deia, oh, com serà el telèfon d'Apple, segur que és l'hòstia d'aquesta gent aquí i allà. Algú va publicar això i és una broma. Ah, que divertit. Però el que va publicar això és un pirulero. Algú va agafar el Photoshop i va agafar el que semblava un iPod i va fer que semblés un iPhone i tal. Si jo vaig pres la decisió de no comprar un mòbil per esperar aquest en base a aquestes fotos, he pres una decisió enganyada. Algú de vosaltres ha fet servir alguna vegada un software, allò de l'Emule, un tema per baixar coses. Jo el faig servir, perquè cada cop que et compro un CD legal, penso, i si el perdés? Llavors vaig a l'Emule i em baixo de seguretat una còpia de totes les coses. Que em va molt bé, perquè ideals els he perdut tots, o quasi tots, no me'n queda ni un. En canvi, les còpies aquestes les tinc. Quan la meva filla tenia 5 o 6 anys, o 7, no me'n recordo, li vaig baixar a l'Emule Blancanieves i los 7 enanitos. 800 megas. Va tardar 4 dies a baixar la pel·li. I quan ja la vaig tenir baixada, ja ho sabeu, no? Allà hi havia la Blancanieves, els enanitos que estaven, per cert, damunt de la Blancanieves, el festival allà. Al costat posava fake. Tan fàcil, posava fake. De les 30 còpies que havia de la pel·li, no et baixis el que diu fake. O sí. Llavors què pots fer? Pots fer cerques més explícites, eh? Pots dir, si no t'ha buscat Blancanieves ja pots anar fent més directe. Què és un CMS? CMS és el software que et permet que tu puguis tenir un blog i puguis publicar continguts a la xarxa, per exemple. No? CMS és, per exemple, e-justícia, que us permet que pugueu escriure i administrar els vostres continguts en una plataforma pública.
no m'hi entretindré ara, però en els blogs de, que teniu a Catalunya us apareix un formulari com aquest, dient, posa'm el títol de l'entrada i escriu que et doni la gana. El software que permet fer això és un CMS. I la novetat és que ara la gent anem adaptant coses sense donar-nos en compte a vegades dels canvis que suposen. Però fixeu-vos en el canvi que suposa que ara totes les aplicacions necessàries per treballar estan a la xarxa. No fa tant, fa un any o dos anys que ens deien descarrega't aquest software, instal·la't a no sé què, i ara ja ningú instal·la res. Tu obres el navegador i a la web pots treballar, pots fer coses, pots escriure, per exemple. Això és un editor Word, gairebé. I ningú t'ha demanat que t'instal·lis res. En qualsevol navegador pots fer. Si aneu a qualsevol interfície d'aquestes que hi ha al mercat que te regalen poder fer un blog, què és un blog? Un blog és la solució que permet que qualsevol persona, física o jurídica, pugui tenir pàgina web a internet gratis, no he dit barato, he dit gratis, i sense cap coneixement tècnic previ. No cal que sàpigues fer res, ni l'om un canuto. Si saps escriure en Word, saps fer pàgines web a internet. D'una determinada estructura, la dels blogs, que ordenen les coses per data i que només pots posar el títol i el contingut, però és més que suficient, dona molt de joc. I per crear un blog, mireu, crees un compte, dius quin nom vols que tingui i tries una plantilla de disseny gràfic de les milers que hi ha, la que t'agradi més, i ja està, ja has obert el blog. Es tarden 2 minuts. Si ets una persona amb poques capacitats tècniques, pots tardar-ne 4, però no 10. Ajax és l'única cosa que dic de tecnologia, però si tothom té una mica enginyer, que vacila. Dius, això com ho fas amb Ajax? Li podeu dir, això ho fas amb Ajax? Perquè Ajax és el llenguatge de programació, ja no és el Basic ara, no? L'Ajax és el llenguatge de programació que fa que jo pugui desenvolupar aplicacions que funcionaran via web, que no demanaran instal·lació local. I què és RSS? Aquí sí que m'hi vull aturar. A la sala, vinga, va, siguem valents. Qui no sap què és RSS? O fem un positiu. Qui sí que sap què és RSS? Massiu, ja ho veig. La vostra vida té 2 etapes i no ho sabíeu. Hi ha abans de saber què era l'RSS i després de saber què era l'RSS. De veritat, no exigero. Llavors, us proposo que aturem un segon perquè memoritzeu el dia que vaig aprendre el que era l'RSS perquè us canviarà la vida. A veure si me'n surto. Vaja anunci, eh? Bueno. RSS és el servei que permet que una font d'informació digital m'enviï els seus continguts cada cop que generi continguts nous en lloc de ser jo qui tingui la disciplina de recordar visitar-lo de tant en tant i xequejar a veure si és cert que ha publicat algun contingut nou o no. És a dir, quan detectes una font d'informació a internet que te resulta útil, en lloc d'agafar i dir, que xulo, de tant en tant m'hi hauria de passar per aquí, que al final acabes no fent-ho, en lloc d'això agafes i dius, m'hi subscric, i cada vegada que aquesta gent publiqui algun contingut nou, m'avises. I a més m'avises no al correu electrònic, perquè allò també seria un caos, sinó que m'avises en un lloc on m'aniré jo col·leccionant tots els continguts que s'han publicat de les webs a les quals jo m'hi subscriu. 1. És gratis. 2. Gairebé totes les webs del món mundial ho tenen, sorprenentment. I les que no ho tenen, jo passo d'elles. Perquè una web que té l'arrogància de pretendre que jo recordi que l'hauria de visitar i quan ho faig recordar què és el que ja havia llegit i el que no havia llegit, i poder hi ha coses noves però no estan a primer nivell, poder estar a segon nivell o a tercer nivell, anda ja, no tinc temps. Per tant, un servei que fa això, anem a veure com funciona. Agafo l'avantguàrdia com podríem agafar qualsevol diari, el que vulgueu. Si voleu, canvi de diari. Algú prefereix que agafi un altre diari? Gràcies, perquè així estem més cara a la recreï. Si a mi m'interessen les notícies d'economia de l'avantguàrdia, el que faria jo ara seria agafar aquí i començar, bueno, va, a veure, Turquia, no sé què, aquesta senyora, vale, un cocodrilo, perfecte. Estic perdent el temps. Em vaig cap aquí. Mira, economia. 2 anys de cárcel per a l'expresidente del comitè de presa Volkswagen, vaja, fort.
Dow Jones baja un 15% marcado por el pessimismo de los inversores. Molt bé. Però sabeu perfectament, igual que jo, que si visito la Vanguardia d'aquí 2 hores, aquí hauran publicat més coses. Quin estrès. Cada quan hauria de visitar la Vanguardia jo per estar al dia? No puc. Això no es pot. Això no es... Ja s'entén que així no anem bé. Val? El que heu de fer és buscar l'RSS de la Vanguardia. Si no el trobeu a la capçalera, que jo no l'hi sé veure, me'n vaig directe a peu de pàgina. I els del fons ho feu acte de fe, si no el veieu. Mireu què posa aquí. RSS. Te pots tirar 10 anys llegint la Vanguardia i no veure-ho. I el dia que ho veus, capaç i dir, deuen ser coses seves. O deu ser alguna cosa d'això com la OJD, que també són 3 lletres. Perquè són garrulos, perquè encara és molt aviat tot. Perquè en lloc de posar això, podria posar servei de subscripció automàtica digital, gratuïta. Llavors segur que claga, que clico. Vale? Va, i m'hi posen RSS. Fixeu-vos el que passarà ara. Eh? Clico aquí RSS. Un blog, per exemple, jo tinc un blog, doncs el meu blog té RSS, però no perquè jo sigui molt intel·ligent i sàpiga fer moltes coses, sinó perquè els blogs automàticament fan RSS. És que tothom fa RSS. RSS, a la pràctica, tècnicament no és res més que a la vegada que ho publico en el servidor, a la vegada ho envio als subscriptors. Ja està, no té més truco. Vale? Pues, el meu blog, ara fa un mes que no hi escric res, perquè sóc així. És el meu blog i faig el que em dóna gana, que és el que m'agrada del blog. No tinc un compromís amb ningú. Doncs en el meu blog, ara fa un mes que no hi he escrit, si t'hi subscrius a RSS, t'enviaré el que jo escrigui o no t'envio el que jo escrigui. Està subscrit o no està subscrit? En canvi, la Vanguardia, com la Vanguardia m'enviï tot el que fa, me pot esponjar la misèria en un matí. Per tant, quan clico aquí a RSS, la Vanguardia el que fa és oferir-me diferents RSS, segmentats, i em diu, pels que no ho veieu, què t'interessa més? Lo de cultura, lo d'esports, lo d'economia, lo de gent, lo de successos, internacional, societat, què t'interessa més? Subscriu-te només a aquest tipus de notícies. Només a aquest tipus de notícies. Dic, home, jo dic, jo soc educador social, treballo al Departament de Justícia, estic en terme, jo la subscriuré a esports. No? Força clar, no? Clico aquí, però fixeu-vos fins aquí que són coses, allò que deia del peer-to-peer, o t'ho explica algú, o això no ho fas. Vale? I a l'acadèmia no t'ho expliquen, i a casa no t'ho poden comentar, això. Són altres circuits. Llavors vas a parar aquí, que això ja és el... Així com així, aquest m'agrada molt, que demostra que hi ha parts del món que encara estan en mans informàtics i han de lluitar per treure'ls. Aquí agafa i diu, a dalt diu, fuente de información PIT gestionada por Bitpartner, que tu dius. Recordeu que has vist una cosa que deia RSS, que has clicat, no saps per què. Has anat a una altra cosa que deia, hi ha RSS de diferents temes, tornes a clicar i vas a parar aquí que diu, fuente PIT gestionada por Bitpartner, i aquí diu, si RSS i sindicación, ¿sindicación te ha de sindicats? No, o sí, jo què sé. Si RSS y sindicación son nuevos para ti, aquí está la introducción. Diu, en inglés todavía. Pues si són periodistes, que agafin l'informàtic o guardin en un clàix, treguin un periodista i que redactin una nota en lloc d'això. ¿Vale? Per tant, la majoria dels mortals arriben aquí, i aquí a la dreta, perquè si no ho veieu, posa NetVibes, Nimsgator, Bloglines, Pajeplaques, i després t'han de fer punyetes. No ho entiendo nada. Llavors, si no t'ho expliquen, aquí ja has abandonat. Mira, no sé d'acabar. A mi la informàtica... És que no és informàtica. No? Què heu de fer? Heu d'agafar aquesta adreça. L'adreça de l'RSS. Quan esteu intentant gestionar RSS, el que esteu buscant és quina és l'adreça a internet d'aquest servei de subscripció. Doncs pues aquesta. L'agafeu, l'he marcada, i la copieu. I ara us presento l'eina per gestionar RSS. N'hi ha moltes, totes són molt bones, tothom és molt maco, però jo recomano aquesta. Una de Google, que es diu google.com/reader. A la documentació que us han donat, aquestes coses surten, i si no... Mireu, Google Reader, això és una eina que serveix per gestionar subscripcions a internet. De manera que aquesta és l'eina que rebrà els continguts que la Vanguardia, Esports, me vulgui enviar.
És gratuïta, et pots donar d'alta quan vulguis, només van una adreça de mail i tot gratis i tot és molt maco. Ara entrarem en el meu i veureu el Google Reader d'un malalt. I és veritat, ja veureu. Dic un malalt perquè penseu una cosa, no us espanteu ara. Jo em dedico a això. Jo ara estic gestionant aquí, el normal aquí és gestionar 15, 20, 25 subscripcions, 5 subscripcions, 8 subscripcions, no és més capaç el que gestiona més subscripcions, no és un tema de volums. Vale? Normal és tenir 5, 8, 10, 15 subscripcions. Jo ara estic gestionant unes 400 i pico, 450, que dius aquest tio, mira, que has perd oli per un poc. Vale? Però ara el que vull dir és que veureu que jo tinc moltes coses publicades a internet pendents de llegir perquè estic subscrit a moltes coses, després entendeu millor per què. Aquesta pàgina té tres zones, té una zona central on m'aniran els continguts, després la veureu millor, té un petit menú, després el veureu o no, i aquí és on m'han arribat tots els continguts endreçadets i polidets. Ara ho veureu, però he anat a l'avantguàrdia, he trobat RSS, he dit que volia allò d'esports, no en tenia un rave, però m'han dit que agafi l'adreça aquella i la copiï, l'he copiada, i ara vinc aquí, i aquí que diu afegir subscripció, jo ho tinc en anglès per fer-me l'interessant, i a veure si n'aprenc. Però a dalt de configuració ho podeu posar en català, com que vulgueu. Vinc aquí que diu afegir subscripció, i me demana una adreça. I li poso l'adreça que abans he copiat. Enganxa. I enganxo l'adreça, i a dalt, veieu ara que diu l'Uli, ara Google Reader i l'avantguàrdia estan parlant. I Google Reader li diu a l'avantguàrdia, aquí n'hi ha un que es diu Geni Roca que es diu que es vol apuntar això teu d'esports. I l'avantguàrdia ja m'ha contestat i diu, ok, està subscrit, a partir d'ara qualsevol cosa d'esports te l'enviaré. I com a regal de benvinguda, com a cortesia de benvinguda, t'envio les 10 últimes notícies d'esports que he publicat. Aquí les tens. I a la meva llista de subscripcions m'apareix això al final. Quan en tens 4 o 5, doncs una sota l'altra i cap problema. Quan en tens 400, dius, i has de fer carpetetes. Jo almenys faig carpetetes, i tinc carpetetes. Val? I aquestes són les carpetetes on ara tinc coses que tinc pendents de llegir. Fixeu-vos, no ho veieu, però us ho explico. Aquí tinc una carpeta que diu amics. Tinc amics, coneguts i saludats. I després també tinc no sé què, coses d'empresa i coses d'educació i coses, jo no sé, la meva neura. No és només una eina professional, és una eina, és el meu còctel d'informació. Hi ha variables personals, hi ha variables professionals, hi ha, és el meu còctel d'informació. A amics només tinc una cosa pendent de llegir. En banca, que hi estic treballant molt i que són uns clients per mi importants, només tinc dues coses pendents de llegir. I en canvi, amb no sé què, tinc 300 coses pendents de llegir. Perquè l'avantatge ara és que quan jo, la meva pàgina, quan jo obro un navegador, la meva pàgina per defecte d'internet és aquesta. I aquí tinc tots els continguts publicats que a mi m'interessen. Qualsevol comença a navegar per la web, allà a Tuntur, i ara te vaig, on te torno. Jo vinc aquí i tinc tot el que s'ha publicat que a mi m'interessa. I jo decideixo què llegeixo i en quin ordre ho llegeixo. I primer llegiré els dos amics, hi ha coses que les llegiré quan tingui un moment, hi ha coses que les llegiré el dissabte, hi ha coses que les llegiré no sé què. Ara estic empalmant molts viatges i feia un parell de setmanes que no paro gaire per casa. I ja m'ho miraré. Internet segueix fent, m'ho va enviant i ja m'ho miraré. No és allò de dir, fa temps que no navego, o fa temps que no miro no sé quantos, o m'interessa molt una revista i fa temps que no la llegeixo. Tranquil·la, si publiquen algú que t'ho enviï. Si la revista no té RSS, borra-la. Hi ha milions de revistes interessants, totes amb RSS. Ara ja és un tema de, jo només treballo amb la gent que m'ho posa fàcil. Si no m'ho posen fàcil, Com funciona això del Google Reader? Molt ràpid. I ara clico aquí, a tecnologia en tinc 168 pendents de llegir, que són un d'aquesta font d'informació i significo d'aquesta font d'informació. Clico aquesta font d'informació. I en el meu Google Reader, ara m'ensenyarà tots els continguts que tinc pendents de llegir, pat a pam. I ara, no sé si ho veieu, aquí dalt diu 167, que són els que tinc pendents de llegir. I ara, a mesura que jo vagi veient-los, passant per davant, anirà restant. 167, no m'interessa. A dalt ja va per 162, veieu?
Google Reader no és una eina per guardar, és una eina per rebre i per llegir. Igual que jo no guardo les webs que visito, ho envia, ho llegeixo i fora. Val? Vaig fent Nokia, no sé què, molt guapo, xulo, no sé què, però no m'interessa. Si algun m'interessés per algun motiu, jo ara estic llegint, val? Si algun m'interessés per algun motiu, agafo i dic, no sé, vaig dir algú que... Oh, quin telèfon més xulo, que interessant. Clico en el nom i vaig a l'original. I aquesta pàgina, si vull, la guardo. Aquesta sí, la favorita, és on jo vulgui, me la guardo. Però el Google Reader, el meu objectiu és tenir-lo buit. Dues coses més. Fixeu-vos, aquest és l'original. Quina diferència hi ha entre llegir això i llegir això? No n'hi ha cap. Si teniu un col·lega que té una web i us diu jo tinc 1.000 visites al dia, li has de dir, Pipiolo, que no es compten visites, que es compten subscriptors. Perquè jo això ho estic llegint i no estic visitant la web. Ara visito la web. No hi ha cap diferència. Però si aquests compten visites, pregunteu-li a un propietari d'un diari què prefereix, lectors o subscriptors. Una visita pot ser un error, potser estaves buscant Blancanieves i Los Enanitos i vas anar per allà. En canvi, subscriure-te, això és tota una declaració d'intencions. A internet, ara, l'internet avui es gestiona així, amb gestió de subscripcions. Agafar-t'ho al matí i dir, avui dedicaré un temps a internet i començaré a navegar per aquella llista de webs que conec, que m'interessen, això no funciona. I com que no funciona, no ho estem fent. Estic convençut. Estic convençut que la majoria de nosaltres ha desenvolupat l'habilitat de contestar, sí, internet és molt útil, però no ho fa servir. I el truc Google no funciona, perquè quan fas Google te donen 20 milions de respostes, no funciona. Llavors, consumir internet no s'entén sense una... aquest tipus d'eines. No m'hi allargo més, val? Però dintre del vostre portal de Catalunya teniu farcit de crides RSS. Val? Si voleu seguir els fòrums, ho podeu fer per RSS. Si voleu seguir els blogs que abans les companyes us han presentat, ho podeu fer via RSS. I això és més gestionable. Val? Perquè dir, fa temps que no entro a la Catalunya, igual en el fòrum hi ha alguna cosa interessant, tranquil·la, si hagués alguna cosa en el fòrum t'ho haguessin enviat via RSS, no pateixis, tu tranquil. Perquè el contrari és un estrès de quantes webs que hauria de navegar cada dia i ara me n'han afegit una altra, la Catalunya. I a més diuen que hi ha molta activitat, ostres, on teníem a parar, com ho faré? Doncs heu de conèixer eines, o, insisteixo, el kit Word, Excel, PowerPoint, Google, RSS és el primer que heu de posar en el kit. I després, si voleu, Google. El blog també té enllaç a l'RSS. Sí, la plataforma que us han posat a les vostres mans per relacionar-vos i per fer aquest peer-to-peer i aquesta intel·ligència col·lectiva és molt potent i ja té incorporades totes aquestes cosetes. Els RSS, els tags, no? Tot això que ve... Això és tot una moguda, eh? És la cultura de què serveix si només ho tinc jo. Si una cosa només la tinc jo, anem malament. Guanya valor si la podem compartir. La Wikipedia. Molta gent explicant el que sap d'un tema i el resultat és una enciclopèdia. Ara els diaris estan intentant posar de moda que la Wikipedia no és fiable. Us animo a buscar a la Wikipedia un article que considereu que no és correcte. Un. No el trobareu. Oh, perdó? Ah, bueno, però segur que ja l'han corregit. Aquest és un wiki de forofos de les sèries de televisió. Si us agrada House, Anatomia de Grey, Héroes, Perdidos, qualsevol cosa d'aquestes, la gent està aquí explicant tot el que saben i compartint tot el que saben sobre aquestes sèries. O aquest és un wiki per a la gent que vol fer televisió, que vol fer vídeo en sèrio. Les càmeres, els vídeos, com utilitzar la càmera, com capturar el so... Gent que té coneixement i el comparteix. Gent que explica el que sap. YouTube. 2.500 milions de vídeos. 75.000 vídeos nous cada dia. Com detectes... A vegades heu vist la notícia de dir el jutge obliga a YouTube a treure un vídeo d'internet. Com detectareu que hi ha un vídeo vostre que atenta el vostre honor i que hauríeu de trucar al jutge perquè el tregui? Com detectes un vídeo a un lloc on cada dia anem de 75.000 de nous? Opció 1 és contactar 75, 7.000. Opció 1 és contactar
7.500 xinos i que cadascun en miri 10 cada dia. No anem bé. Cada vegada que en el YouTube aparegui un vídeo que respon a aquest tag, m'avises via RSS. Fixeu-vos que diferent. De saber gestionar internet a anar col·lapsat pel volum que té internet. La combinatòria aquesta tag RSS, molt potent. Esclipo. Aquí hi ha la gent penjant vídeos amb habilitats. Com es fa, com s'afila, no sé què, com, habilitats que es poden explicar en vídeo. Brutal. És un YouTube específic de demos, de demostracions pràctiques de com fer coses. Teachers TV, un YouTube específic de mestres explicant coses i podria haver-hi un YouTube vostre. Són plataformes col·laboratives. Els costos ja no són el problema. L'actiu ara, el principal capital, és un col·lectiu de professionals amb ganes de compartir el que volen fer, el que saben fer i, si cal, els seus problemes. Flickr, el mateix que YouTube, però amb fotos. Una borrada de gent compartint fotos. Busqueu el que vulgueu aquí. Busqueu el centre penitenciari on esteu, poseu el nom aquí i al·lucinareu del que trobeu. Slideshare, PowerPoints. PowerPoints per un tub. La gent compartint PowerPoints. Jo aquí tinc un grapat de PowerPoints i molta gent de la sala té PowerPoints aquí. Almenys els que jo conec. No? LinkedIn, xarxes professionals. El que ara fareu vosaltres a Catalunya, de tenir una xarxa de professionals buscable, trobable i contactable, la gent ja ho està fent en obert, a la seva bola. Tractis. Aquí la gent agafa i publica models de contractes. Contracte de lloguer de vivenda, contracte d'arres, contracte de no sé què. Models de contractes. I els debaten, els discuteixen, els poleixen i per pur rànquing, quan si fas una compra-venda d'un bé particular entre particulars, el model de contacte que has de fer servir tira d'aquí. La tira de coneixement a tots nivells compartit entre particulars a la xarxa. Que és el que se'ls proposa o l'oportunitat que teniu ara a nivell professional vosaltres. Voxnet, un altre exemple. Un giga de disc gratis. Posi els fitxers i les carpetes que et doni la gana i comparteix-ho amb qui vulguis. No és un inventari d'eines que heu de saber. No és això, eh? És un exemple de fins a quin punt és cert que els particulars estan utilitzant la xarxa com a base d'operacions per intercanviar, compartir, crea, comparteix i barreja coneixement i contingut. Jo comparteixo la meva agenda de viatges amb qui em dóna la gana, hi ha gent que ho fa el mateix amb mi i el sistema ens avisa quan coincidim en una ciutat. Hi ha combinacions de tota mena. Se'n diu Web 2.0. Se'n diu Web 2.0 aquesta web on són les persones físiques, els particulars, els que estan prenent molt protagonisme amb la creació i compartició de coneixement. I la pila d'aquest 2.0 s'aplica a qualsevol cosa que queda millorada per l'acció col·lectiva amb la xarxa com a base d'operacions. Sentireu parlar de política 2.0, sentireu parlar d'economia 2.0, sentireu parlar d'ensenyament 2.0, sentireu parlar d'educació 2.0, sentireu parlar de justícia 2.0, sentireu parlar de tonteria 2.0. I vosaltres podeu ser educadors 2.0 perquè ara amb això de Catalunya teniu les eines per començar a explorar. Les eines del mercat ja hi són, ja ho heu vist, hi ha un enfotiment. Se'ls n'ha fet una específica per sectorialitzar-vos, per especialitzar-vos en un àmbit de coneixement que és el vostre professional. Però són habilitats que podeu incorporar des d'un particular, si us agrada el cine, el que sigui. Web 2.0 és un conjunt de conceptes que està veient embolcallat per tot un conjunt de solucions i de softwares i de coses que podrien fer-se sempre. No és una cosa, és una manera, és una actitud. És la intel·ligència col·lectiva, tothom està ara estudiant això de la intel·ligència col·lectiva. És molt més eficaç un col·lectiu intel·ligent que un tio genial dirigint un grup de gent. Això està alterant tot, el màrqueting, la recerca, la banca. Això és una xarxa social d'investigadors universitaris que s'atroben i es coordinen entre ells i les empreses que tenen reptes o problemes llancen aquí els seus reptes. Algú sabria fer un peròxid sòlid estable en condicions extremes abans del 26 de novembre? Doncs $25.000, qui ho sàpiga fer. Ostres, jo tinc un laboratori però no tinc no sé què i via xarxa trobo. Això és el bypass directe a tots els vicerectors de recerca. Que és un punt de trobada, oferta, demanda directa de recerca. La nova política, m'és igual el color que vulgueu fer servir, però no he volgut caure amb el topicazo ara de treure el Barack Obama i la Hillary Clinton i aquestes coses.
Aquest, el Guillermo Fernández Vara, ningú sap qui és el president d'Extremadura, el que ha substituït el Rodríguez Ibarra. Té un blog, fa conversa, hi ha molts polítics catalans, no, val? No és igual. Treballo força per la Caixa i això els posa molt nerviosos. Diuen, això no pot ser, això no pot ser. I va, vale, no pot ser, és impossible. I la foto me l'he inventada. No? FOBA és un banc 2.0. Gent que es deixen calés entre ells. Arribem aquí ja, eh? Ja no és un tema que et passi una foto. Estic parlant de pasta. FOBA, de bancs, de banca 2.0, només a Europa en tinc uns 40 identificats. Allà a Holanda, Alemanya, Espanya n'hi ha un que es diu Participa, que és massa, que no va bé. Però el FOBA va obrir a Anglaterra, va anar molt bé, han obert a Itàlia, han anat molt bé, han obert als Estats Units, han anat molt bé, i ara no sé que pel 2008 obriran a Espanya. Dius, una pandilla friquis. El que és friquis és anar-te'n a Cofidis i integrar tot el deute al 20%, això sí que és friquis. O desesperat. És com eBay, ells cobren un percentatge sobre l'operació a canvi de ser la plataforma per fer l'operació. Igual que eBay. Lo d'eBay, si no heu fet mai una compra per eBay, us recomano que un dissabte d'aquests tontos al matí agafeu 15 euros i estireu eBay. Però tingueu una experiència de transaccional. I fixeu-vos, el que aneu a comprar, podeu comprar, jo sempre recomano comprar un jardín zen. Sorra blanca, la barra espaiana i vaig dir, no passa res, no passa res, no passa res, estic relaxat, estic relaxat. Anyada 2-3 euros, els compres, te'ls pilles i ja està. Però sobretot veieu que del comprador, del venedor, podeu saber quantes operacions ha fet, cada interlocutor que ha tingut l'ha valorat, podeu tenir uns rànquings, unes ratlles de confiança sobre la contrapart, molt alt. Són coses, s'ha de provar, s'ha de perdre por i s'ha de començar a explorar aquest territori. I després opinar, però no abans. El nou periodisme, no sé si coneixeu això de Soitu, això és el Gomercín de la Fuente, que fins ara era el director de la web del Mundo, ha fet això. Això és, jo em dono d'alta i explico les meves notícies. No es pot passar que només les llegeixi la meva dona. Perquè, primer, perquè li insisteixo. Has llegit la notícia que he fet? Que no. Va, carinyo, fes-ho. Si els del Soitu consideren que la meva notícia és bona i li donen més visibilitat i la treuen de la meva pàgina personal i la porten per altres zones de la web, del seu diari, jo converteixo el model d'ingressos a publicitat que ells tenen. Doncs jo posant les meves notícies allà, podria arribar a veure un duro per fer aquestes coses. Ara tothom està, el meu rotllo aquest de participa, eh? Tothom està, fes tu les preguntes, fes tu les preguntes al Zapatero, vostè pregunta, a l'espai de YouTube de les eleccions, els de la Sexta, tupreguntes.com, tothom està aquí ara, tothom és conscient de que el ciutadà, l'individu és actiu, que crea, barreja i comparteix i volen xupar d'aquest circuit que s'està generant. Carrent TV és una tele amb capital de l'Algor. És una tele per cable als Estats Units, té 3-4 milions de famílies subscriptores que paguen una quota mensual per rebre la senyal de cable a casa, com aquí el Canal Plus, però el 50% de la programació que emeten són vídeos aportats per la gent via web. Ja és... Com que vosaltres esteu fent coses, algunes són prou bones i aquest podria ser el nou circuit de creació de contingut. I això té a veure amb organitzacions 2.0. Vosaltres sou una organització, treballeu, teniu, sou un col·lectiu professional. I, per exemple, les consultores de negocis, de business, ara ja estan aquí, eh? Cal oblidar la tecnologia, cal centrar-se en les relacions personals i interpersonals. És un tallar al valor. És un tallar al valor. Fixeu-vos en el que diuen aquí. Gent capaç d'interactuar amb empreses, amb clients, aquesta capacitat d'interactuació, aquesta capacitat de relació, aquesta capacitat de coordinar intercanvi, és el que té valor de mercat ara. Ja hi ha els de sempre, no? Estudiant el tema i tal, però de veritat, hi ha tema. IBM ja ho ha vist, està fent tota una plataforma de solucions web 2.0 per implantar en oficines i en feina. Capgemini també, està llegint el tema de Google, els bancs, estan tots aquí, mira, el BBVA agafa i diu, están estudiando fórmulas para adaptar algunos de los nuevos servicios de la web 2.0 como las comunidades sociales al negocio bancario. Tothom està aquí, i vosaltres també.
Article del 3 de febrer del 2008 del Francisco González, president del BBVA, pàgina sencera el diumenge al País. Internet, un nuevo espacio para las personas. Nos cambia el negocio. Tothom. Que ho faci la banca. Que ho faci la banca. Vol dir que la cosa va en sèrio. Les persones són les protagonistes. Internet és la plataforma. I el més rellevant no és com ordenes la informació, sinó si la saps buscar o no. Jo crec que és aquesta la mirada que hem de fer amb una proposta com la de Catalunya. És pujar-te a cavall del que està passant. Fa 25 anys no havia informàtica, fa 15 anys no havia internet, i el que serà rellevant d'aquí 10 anys és això. El que sap desenvolupar-se i manegar-se aquí, o el que no sap desenvolupar-se i manegar-se aquí. A vegades què podeu fer? Ja estic, eh? Us recomano tres coses. Una, aprendre a buscar. Si ja no s'hi val, agafar el Google i posar... S'ha de saber buscar, s'ha de ser eficaç. Perquè si estàs buscant alguna cosa de José Fernández, o saps buscar millor, o te sortiran 25 milions de coses i no anem bé. Per exemple, es poden buscar en paràmetres. Si jo busco cotxe més esportivo, menys dièsel, menys 4, menys 5 portes, el resultat seran cotxes esportius, gasolina de 2 portes. Saber buscar així és una habilitat que s'ha de tenir. No és tan difícil, eh? Quan estàs a Google, aquí hi ha un lloc que diu búsqueda avançada. Podríem fer clic un dia. No? Si féssim clic aquí a búsqueda avançada, que m'hi jugo que vulgueu que no, descobrireu això. Dius, hòstia, que fort, a un clic. Una pàgina que només té 3 opcions i no hem fet mai clic en una de les 3. Una miqueta de ganes. Vale? Mireu quants paràmetres de cerca. Però si jo t'he fet clic a búsqueda avançada, fes clic a preferències, que ja perdem-hi 2 minuts en lloc d'un. Vale? Aniries a... Això és búsqueda avançada, preferències és això. I dius, ah, mira que pràctic. Per defecte, no m'ensenyis resultats ni en xino, ni en arameu, ni en finès, perquè tampoc ho entendré. Dius, ja t'ho trec. Dius, ai, gràcies. Vale? Però aquestes cosetes, una miqueta d'ànsia. Vale? Com es busca? Dediqueu-li un dia 2 hores a com es busca. Aneu a Google i poseu consejos prácticos para mejorar la calidad de mi búsqueda, a veure què surt. Busqueu això. Segona, RSS. Sense RSS no sou res. Sense RSS sou gent estressada que hauria de navegar cada dia per 20 webs i no ho està fent. He dit 20, doncs 10, 5. Seguir cada dia 6 webs sense RSS són 2 hores. Amb RSS són 3 minuts. 3 minuts. I com vigilar? Aquest us el poso per pura tafaneria. Aquest és un buscador de Google, Google Blog Search, és un buscador que busca només en els blogs. Només dintre dels blogs. No busca tot a la internet, només en els blogs. Però permet coses com aquestes, ja ho veureu. Avui no tinc problemes d'autoestima, hi ha dies que sí. Vull dir que busco Eugeni Roca per no... Els resultats són, ho ordenaré per data, els resultats són cada vegada que algú en algun bloc del món mundial ha dit Eugeni Roca, me surt aquí i me diu, avui no sé quin dia, però me diu, mira, el 17 de febrer, el 14 de febrer, el 13 de febrer... Jo això ho he de saber, perquè segons que surt, truco a algú de justícia. Jo això ho he de saber. I fixeu-vos, eh? Si algú parla de tu, ho sabràs, perquè hi ha RSS. No cal que ho estiguis mirant cada dia. Llavors, pots fer RSS del que vulguis. Per exemple, ja ho he dit parella de vegades, eh? Tinc 2 fills, una nena d'11 i un nen de 9. Quan els nens eren petits ja vaig tenir que portar-los al col·le, vaig pensar, quin col·le els porto? Quin col·le els porto? Doncs no sé si anar amb aquest o anar amb aquest. I els col·les són tots iguals per fora. És que faig, aquí a BlogSex poso el nom del col·le i sento comentaris de la gent. I això m'ajuda a prendre una decisió. És el boca orella aquest de la intel·ligència col·lectiva. O un altre exemple més fàcil. M'agrada molt la fotografia. I volia comprar una càmera que era molt bona. I la meva dona em deia, hòstia, són
molts calés i tal, i al final vam negociar i em va dir que sí. Però ja vaig entendre que jo mai més no podria comprar una altra càmera de fer fotos. Això vol canviar de parella, i me l'estimo molt, vull dir que no... Vaig dir, vale, doncs és l'última vegada que em compro una càmera de fotos, mirava com ho miri bé. I dubtava entre una Canon i una Nikon. Jo poso Canon a Google i me surt la web de Canon, que em diu que són collonades. I busco Nikon i me surt la web de Nikon que diu que són molt bones, i amb això no puc prendre una decisió. En canvi, jo agafo aquí i busco Canon EOS 30 i el que me surt són gent parlant de la Canon EOS 30. I això ja és diferent. M'agrada, no m'agrada, m'ha anat bé, m'ha anat malament, estic molt content, se m'espatlla molt sovint, el servei tècnic és una merda... Jo què sé, ho monitoritzo durant 15-20 dies, RSS, durant 15-20 dies, llavors vaig a la botiga més convençut. Construcció d'opinió a partir de la intel·ligència col·lectiva. Aquesta és la lògica que hi ha. Bueno, altres coses que ja fa la gent. De buscadors n'hi ha molts, eh? Google té un buscador específic per notícies. Blog Pulse te permet monitoritzar quantes vegades parlen de tu. Això ja és només ja per traca-taca-taca, perquè veieu que hi ha de tot, vale? Mireu, les vegades que la gent parla de Ronaldinho a la xarxa. Tot això són serveis gratuïts, eh? Comparat amb Messi, parlen més de Messi. Ja comença a haver-hi softwares com aquest que el que fan és... Busco un terme i dels resultats analitzo la qualitat, la semàntica... Quan el terme que jo busco és subjecte d'una frase, analitzo els adjectius i verbs associats a aquell subjecte i dedueixo si el context de la frase és positiu o negatiu. Tela, eh? I em diu si la cosa va xunga o malament respecte a això. Google Trends m'informa de quantes vegades la gent busca alguna cosa a la xarxa. Tot això, tots són sistemes de monitorització. La xarxa parla. Vale? Aquest me'l salto, que no... Per no liar-vos, kit bàsic de supervivència. Vale? És allò de dir... Allò que surts de casa i dius, ho porto tot? Vale? Heu de fer anar l'RSS com el pa que mengeu. Proveu-ho, sense estrès, no és una carrera. Doneu-vos d'alta un gestor d'RSS, jo recomano Google Reader, però no és gratis, vull dir que no cobro res. I doneu-vos d'alta d'algú, d'una cosa, el que sigui, una, dos. I jo almenys tinc això com a pàgina d'inici d'internet. El primer que vull mirar quan obro l'ordinador és allò que jo estic subscrit. Teniu una plataforma que és a Catalunya que us pot ajudar a començar a entrenar-vos i a utilitzar-ho. Què vol dir un col·lectiu compartint coneixement? Què vol dir un col·lectiu utilitzant RSS, un col·lectiu utilitzant TAC, un col·lectiu amb dinàmica de compartir coneixement? I després he d'explorar altres maneres de buscar la xarxa, perquè les actuals que coneixem tots et donen 20 milions de resultats i no són eficaces. Aquest és el context. Vull dir que avui us han presentat eCatalunya, que és una iniciativa que jo crec que no l'ha de veure com un software. L'ha de veure com una oportunitat per pujar-se a cavall d'un moviment més ampli, més global i social, sobretot social, no tecnològic, que està passant. I que jo crec que marcarà la diferència dels propers 5-8-10 anys en qualsevol sector d'activitat. Banca, política, el que vulgueu. Preguntes? Taula rodona.